L'Ajuntament t'informa. Pantalla tàctil, càmera de 8.000 megapíxels, laserdisc... Aquest mòbil només li falta fer-me els tràmits d'Hisenda. Doncs ara pots fer-los amb aquest telèfon i amb qualsevol altre. Només has de trucar al 010. Ahà, així si truco al 010 ja no he d'anar a Hisenda cada vegada que he de fer una gestió. Exacte. I si no la poden resoldre telefònicament, t'assessoraran i faran un seguiment del teu cas. Si el mòbil pot ajudar-me a fer els tràmits d'Hisenda, segur que també pot ajudar-me a planxar la roba. Ah. Potser no té cobertura. Ajuntament de Barcelona.